estem aquí al Liceu presentant els cartells per al llibret de la òpera Prima, que és una òpera sobre el Raval, que és de nova creació. I això ha estat un procés de cocreació entre el Centre Ocupacional Sínia i nosaltres a l'Escola Massana. Liceu, en aquest cas, ha estat el que ha permès disposar d'aquestes aliances, no? La nostra part de creació ha sigut fer unes fotos i ells han intervingut sobre aquestes fotos per tal de poder multiplicar les possibilitats de resultat en aquests cartells. I hem fet com una bola de neu que activa. Com a mecanisme, com a procediment, a tots ens ha portat mogollon. Doncs és un somni veure una banderola penjada al carrer feta per usuaris i usuàries del Centre Sínia. La veritat és que és un orgull.